Un regal dels Reis Mags transformats en guàrdia urbana. O sigui, el dia que ells van robar la pancarta, doncs la jefa de l'operatiu del seu moment em va fer identificar quan li vaig demanar explicacions del per què s'emportaven la pancarta. Al demanar-li les explicacions, ella em va fer identificar. I ara, avui he rebut una multa de 100 euros per no portar la mascareta posada. Quan el dia 5 de desembre encara no era obligatori portar-la a la via pública. Per tant, com podeu entendre, això és un de prevaricació, donat que jo vaig fer una denúncia amb ella de tots els fets que van ocorrir i a més vaig denunciar el fet de que m'identifiqués sense cap motiu. Per lo vist, el motiu se l'ha inventat per justificar ella la seva, identificació meva. Totalment, perquè jo no penso pagar-la, això ho tinc claríssim. Aniré a totes, abús d'autoritat i prevaricació. Prevaricació que vol dir utilitzar els mitjans legals i legalment contra qualsevol persona o cosa. I és el que jo crec, un abús d'autoritat i prevaricació de la gent en curs, de la que era de la Guàrdia Urbana, que és la que em va identificar. Que sapigueu la gent que tenim, que teòricament estan per vigilància i guardança. Una merda. Si poden no la foten com me l'han fotut a mi. Ja dic, són 100 euros solament, i si la pago avançada, em fan el favor de deixar-m'ho per 60 euros. Una merda que vaig a pagar jo 60 euros, aquest fill de puta. Una merda que jo vaig a pagar. I aniré fins les últimes conseqüències. Val? Visca Catalunya!